Internet és una eina increïblement poderosa per canviar el món. Una biblioteca universal, el sistema nerviós central de la nostra cultura i el gran nivellador de la creativitat i la innovació. I a continuació, dos paios parlant en un bar de cap per avall. Aquí comença Barra Inversa. Ei, què passa, xavals? Passa! Com esteu? Hòstia, tenia moltes ganes de l'episodi d'avui, Home, és que ens el portem ens l'hem estat fent a sobre, però molt fort, N'han passat de coses des que vam fer l'últim episodi. Bueno, de fet, ja heu vist que hem canviat l'estratègia de titulació i de... ja no som universitaris, vale? Ara ja només tenim l'EGB. No, de titulació dels noms dels episodis. Però que no sé per on abans posàvem un número i posàvem un... Ja està, ja se l'ha hagut d'obrir. Però si la teva ja està oberta. Posàvem un número i posàvem un títol i fèiem aquesta mena de portada genèrica amb el número de l'episodi i ara, per intentar cridar més l'atenció, farem dues coses. Sortirem amb boles al carrer cridant molt fort coses aleatòries i hem canviat això que us acabo d'explicar. Fa estona que no escolto i crec que és per bé. Però avui, a banda d'això... Jo avui prometo ja que serà una... Jo crec que serà un episodi que... No, però vull dir, crec que no m'equivoco si dic que potser serà l'episodi més llarg de Barra Inversa que haureu escoltat, perquè hi ha molta cosa. Sí, hi ha molta xitxa. I hi ha cosa que ens fa molta il·lusió explicar-vos. A vosaltres no us en farà tanta, però a mi me'n farà específicament molta. Però si et sembla bé, comencem pel principi, que vindria a ser el tema més important. Sí. Puc fer una menció ràpida, perquè la gent es pensa que parlarem d'un tema que segurament no tocarem gaire, per tant ho direm ara. Estem, perquè veieu que estem ara mateix, que nosaltres vivim en la mateixa línia temporal que vosaltres, estem en ple Mobile World Congress de Barcelona. Sí, no es pot anar a Barna. Jo aquesta setmana no jo he hagut de marxar. Jo aquesta setmana està tot ple de furgonetes i putes. Jo l'altre dia... A tot arreu. No, perdona. Furgonetes, putes i xinos. Vale? I a vegades combinacions d'aquestes tres coses que acabo de dir. Furgonetes putes, vale? Sí, també se'n veuen. L'altre dia vaig arribar diumenge a l'aeroport i, o sigui, és increïble. O sigui, hi havia com 153 xinos amb noms, amb cartells i noms xinos. Sí. I vaig intentar, hòstia, vull fer alguna cosa, però no, és impossible, no pot colar. Fa l'any, el Bagdad fa l'any aquesta setmana. Però per què és important l'episodi d'avui? Jo diria que és l'únic episodi de Barra Inversa des que hem començat en el qual hi ha un trencament, no, hi ha un punt d'inflexió. Un punt d'inflexió, exactament. Que hi ha un abans i un després, vol dir. Hi ha un abans i un després. Hi ha el que seria l'abans del punt, que és tot el que heu vist, i el després del punt, que és la inflexió. El que hi ha per venir. Tu t'arribes? Tu pots fer inflexions? No sé què m'estàs preguntant. No, vull dir, no, t'ho juro que... Amb les mans? No, sí, jo... Amb les mans encara sí. Era l'opció vell. O sigui, tu amb els dits amb la punta dels dits de les mans, quan fas una inflexió, t'arribes al terra. Però no és una inflexió, és una flexió. Tu vols dir si em toco les puntes dels peus i faig així? Sí? Sí, t'interessa la resposta o era una brometa? Perquè te la puc explicar. No, perdó. Ho puc fer, però després estic malalt una setmana. Em fa molt mal l'esquena una setmana. Jo no ho puc fer, però si ho faig, si ho intento molt, ho acabo fent. I això què vol dir? Nois, les coses amb esforç i pràctica s'acaben aconseguint. Val? I nosaltres portem 20 i pico episodis que ja no posem el número. No sé per què, no sé si... Ja no posem el número als episodis. Jo sí que el poso, està tot arreu el número. Si està ben gros a la captura del vídeo. A partir d'ara ja no. Però a partir d'ara ja no t'estic dient. Ni petitet a un cantó el vols posar. És que, clar, el Víctor s'ha titat a la piscina per dir que havíem canviat l'estratègia de les captures, però no ho hem definit encara. Al títol no posarem ja el número, perquè el que volem és que la gent que entri a YouTube i que no ens conegui no pensi, és com un número més, un episodi, hauria de veure tots els altres per seguir la trama d'aquests dos. Això no ho pensa ningú. Jo crec que un numeret 25 punt i el d'això no molesta a ningú. I a més a mi m'ajuda. Jo crec que no el posaria. A mi personalment m'ajuda perquè és una persona que saps que m'agrada l'ordre. Però no hem vingut per això. Què passa? Que portem tots aquests episodis fent, no? I això ho deia perquè hi ha hagut un esforç, no? I hem arribat al punt en què després de veure quina ha sigut la resposta de l'audiència, després de veure quin és el vostre feedback, etc., avui us donem la possibilitat de recolzar Barra Inversa. O sigui, d'evitar que tanquem, bàsicament. Bueno, escolta,
Què estaves pensant? No m'estaves escoltant. No, jo pensava que tot això ho explicaries al final. I ara ja... Però això ho explicarem al final. Estàs fent un cliffhanger. No, jo he agafat el teu guió i ho he posat a dalt de tot. Ah, sí, ara vols començar per això? Clar. És molt dens, això. Jo ho anava a deixar pel final, Per què? Però si tenen moltes ganes d'explicar. Portem 3 o 4 setmanes intentant llançar aquest producte. D'acord, doncs si vols parlem d'això. Però ara m'has descol·locat completament, Ah, sí? Sí. Clar, perquè havíem de tirar una intro i ara les 2 intros quedaran molt juntes. Ah, però llavors com ho vols fer, Guillem? Jo deixaria això pel final, perquè és com... Si el programa... Ara hem d'assegurar-nos que tot quedi molt bé. Això ells no ho escolten, jo després ho tallaré. Jo ho explicaria ja. Però el que hem de fer és, ens hem d'assegurar que tot quedi bé. Sí. I si és un bon programa, llavors la gent voldrà, perquè tu ara no pots demanar diners només començar. Però jo això els volia explicar ara, perquè és que és molt xulo tot el que oferim a canvi. Que s'esperin al final. Bueno. És un al·licient. La cosa més interessant d'avui. Bueno, vale. Llavors, perdó, tornant al tema del Mobile World Congress, ens hem estat plantejant seriosament d'anar-hi, perquè ja hem anat molts anys, tu i jo, a gravar vídeos sobre diverses coses. Nordic Wire, majoritàriament, però hem anat a fer coses. I jo crec que fa 2 anys ja que no hi anem. Jo diria que més, Però perquè va haver un punt en què ja ens va com avorrir, no? O sigui, és que hi ha un punt en què no saps massa bé què hi fots allà. No. És un lloc que fa olor a gent. Gent tancada en un lloc. Que ve d'estar tancada en un altre lloc. I llavors és una cosa estranya. Sí, a més és gent que busca coses, no? Gent que està desitjant que s'acabi. Jo crec que tothom que ha anat al mobile la primera vegada fa molta il·lusió, la segona una miqueta menys, i a partir de la tercera ja fa molta mandra. Moltíssim. Bueno, és que a més les marques, cadascú, quan ja una marca arriba a certa notorietat, ja s'ho fa ell el seu propi xiringuito. No? Es fan les seves presentacions, etc. i tal. Però bueno, que està bé, jo estic molt a favor, que hi hagi el mobile a Barcelona i estem molt contents. Ens posa al mapa, Sí, i probablement... Jo quan dic Barcelona, diuen mobile. Sí. Sempre, a tot arreu. Ja no diuen Messi, ara diuen mobile. Abans era Messi Congress Barcelona i ara és Mobile World Congress. No, però... que potser estem equivocats nosaltres, i que nosaltres venim d'una setmana que hem estat fora, els dos hem estat de viatge, que hem tingut aquest llançament que explicarem al final, i que potser ens estem perdent coses, que hi ha coses molt interessants, i ara demanem perdó, ja que som segurament el podcast, el canal de YouTube tecnològic més important a nivell català. Que si alguna vegada ens volen convidar a fer un episodi des d'allà també hi podem anar. Però avui tenim moltes coses... No volem menystenir per res el Mobile World Congress, però per nosaltres, com a bon canal tecnològic, el nostre festival més important és el que passarà d'aquí un mes, que és el Barcelona Beer Festival. BBF. I aquí sí que anirem, I aquí sí que anirem. Aquí sí que anirem. Ja us ho explicarem. Avui parlarem moltes coses d'Apple, intentarem que siguin... Però són bastant interessants. És com una mena de ressaca de les Apple Vision. Han sortit tot de notícies que són molt interessants i que a mi, després de venir uns anys d'un avorriment absolut amb Apple, ara m'estic començant a ensigalar una altra vegada. Però pensa que el que direm avui podria ser que no fos... Sí. Què hem sapigut aquesta setmana? Hem sapigut que Apple està, i a més ho sabem amb bastant... O sigui, que estan passant coses segur perquè surt de la cadena de producció. Quan surt de la cadena de producció és que s'han vist coses. S'han vist materials, s'han vist productes... Quan surt de la cadena de producció és que ja s'està produint alguna cosa. Ja no és un concepte. Però pot ser que s'estiguin produint conceptes. Ja no és un tio... Perquè això, ja saps què passa, la gent que pensa idees es droguen molt fort. A més, pagat per l'empresa, És una cosa que... Són gent tancada... Paguen IESs i drogues. En un sofà, tot un espai segur, vull dir, tots els instruments estan nets. I doctors al cantó. Doctors al cantó, vull dir, és un procés que has vist i tal, i ja està. Se'ls hi mor gent, es veu, per això, Sí, allà al mig. Bueno, però puc seguir amb el meu? Sí. Total, es veu que ja es confirma rumorològicament, vale? O sigui, el rumor està confirmat. Jo crec que és un rumor, vale? Que es queda clar aquest concepte. Que Apple ja està ultimant el seu primer producte plegable, vale? I que fa més de 5 anys que està treballant amb ell. Vale? D'acord. Que, atenció, la gent de l'equip d'Apple Vision ja està traslladada a l'equip del plegable per acabar-ho d'ultimar. Què passa? He cregut que era important que veiessis el missatge que m'acabes d'enviar. Passat, bon, present, dia, futur.
No ho entenc. Cada cop són més Però crítics. l'has d'escriure. La meva mare m'envia... És del club de... Sí, de bon dia, gatet, bona nit. L'altre dia m'has enviat un tuit molt bo que sortia un tio dient que el més preocupant de la intel·ligència artificial és que es perdria la creativitat de les mares fent captures d'aquestes de bon dia. Sí. No sé exactament què és. O sigui, no ho entenc. Però aleshores... Passat surt un lladre amb unes bosses de dòlar, un tio robant diners. Present és oli, o sigui, els diners serien l'oli, i futur és l'aigua, clar, perquè cada cop hi ha menys aigua. Molt bo. Doncs perdona, és un bon dia reivindicatiu. No se li pot demanar... És com el punk. Tu no pots fer punk sense ser reivindicatiu. Si les vostres mares també us envien fotos de gatets per la nit amb la senyera i amb l'estelada... Like and subscribe. Atenció! La gent de l'equip d'Apple Vision està passant a aquest producte nou plegable perquè l'estan ultimant, ¿vale? Sí. Però el més curiós del cas és que no serà un iPhone. Diuen que serà alguna cosa més gran. Per tant, o un iPad, o un portàtil, o un producte nou, distint a un iPad i un portàtil. Sí. Recordem que un portàtil ja és un plegable. Per tant, o sigui, en principi no hi hauria una innovació molt gran. Que això, aquest cap de setmana fem un episodi a NordicWare sobre els plegables, i jo crec que una cosa que no diem en aquest episodi, que pensava l'altre dia, és per solucionar aquest problema que hi ha, el bump aquest que hi ha a les pantalles plegables, dels mòbils, que encara no ara... Sí, hi ha com una espècie de half-pipe, així, una protuberància inversa, justament. Sí. Samsung ja va per la 5ª versió, o sigui, ja fa 5 anys que té un mòbil plegable, Samsung, i encara hi ha el bumper aquest allà al mig. Val? Jo pensava, bé, no facis que la pantalla sigui plegable, o sigui, que sigui un material que es plega. Fes que sigui un material que s'ajunta, no? Vull dir, jo crec que això es pot fer amb les pantalles. Però llavors seria una línia, i voldries fotre la ungla allà tot el dia. Jo sí. Però jo crec que és més fàcil aconseguir que dos coses encaixin exactament, sense que tu notis passar el dit per sobre, que no tu què sabràs. És impossible, perquè les juntes sempre agafen orgura. I pols, agafen coses. Ha de ser llis. Això jo estic d'acord amb Samsung. Vale, i ja està. L'I+D està ben fet aquí. Per tant, jo... Ja està? Sí, ja he acabat. Hem acabat amb aquesta merda? Sí, però hi ha moltes més coses d'Apple. I tant que n'hi ha. I una molt més propera, que aquesta la sabem segur també, tot i que és un rumor, però sabem segur perquè cada març hi ha una keynote. I és que aquest mes de març, estem al març ja? Sí. No, falten 2 dies. Sí, falten 2 dies. No, però això es publica el 28. No, sí. Però té un dia més aquest mes. Recordem que hi ha el 29. Pues aquest mes tindrem keynote d'Apple. Molt bé. Val? Què s'espera? S'espera un nou iPad Pro i un nou iPad Air. A ningú li importa, sí. Que l'iPad Pro tindrà OLED displays, o sigui, pantalles OLED, vale? Primera vegada. Que tots els iPads Pros passaran al xip M3. Molt bé. Què tindrem? Perdó, l'M3 no existeix no el tenim encara. Sí. Els MacBooks Pros tenen M3. Ah, sí? Sí. Ostres, tu. I després redissenyaran el Magic Keyboard, que sabeu que és el un altre teclat. cop? O sigui, el van canviar fa res, no? Doncs ara el tornen a fer. Mira, és que estan que lo peten. Vale? Però és el que ara té... Jo tinc l'últim, diria, que és el que té el botonet per posar. El Magic Keyboard de l'iPad. Val. I, atenció, renovaran els MacBook Airs, que són els que nosaltres tenim. Tu tens l'M1? No, jo tinc el MacBook Pro. A mi Airs no em vinguis amb històries. No és un Pro el que tu tens. No em vinguis amb històries. No és un Pro el que tu tens. Que sí que és un Pro. És un MacBook Pro amb M1. Sí. Vale, jo tinc un MacBook Air amb M2 i ara trauran la renovació de les MacBook Airs de 13 i 15 polzades amb M2. Jo, si és per treballar, sempre a línia Pro. És professional. No té més. Air no... Sí, no. Bueno, pues això és que jo estic en un debat intern amb això. Jo amb l'Air vaig de sobres. No, jo ho vaig fer perquè en el seu moment era l'únic que portava M1. Però el meu ordinador, que és un Air, és més potent que el teu M1, tot i que és un MacBook Pro. Exacte. Vale? Per tant, això vol... I tu, a què treballes perfecte amb l'M1? Però fantàstic. Pues imagina't jo amb un Air. Clar, és que això és un episodi que no treballes, clar. Imagina't jo que no foto res. Clar, que miro pel·lis, vale? Vull dir, vaig de sobres. Bueno, doncs això, no. És un debat interessant. I això l'hem fet cada 2 o 3 anys. Sí. Nosaltres l'hem anat fent perquè ens hi trobem i aquest any l'hem de tornar a fer. I ara hem de tornar a mirar a veure què presenta aquesta gent, quina potència tindran els Air amb M3 i comparar-los amb els Pros i cada vegada sembla com que estem excloent a més gent dels Pros. O sigui, cada vegada el necessita menys gent. Jo abans sempre anava en Pro i ara ja quasi no el necessito perquè són tan potents els Airs. Ja no ens fan falta. Ja no fan falta. Sí. Bueno, hi ha bastantes coses més d'Apple que et vull explicar. Magnífica reflexió. Però si et sembla... Sí, anem a una següent secció i ara te l'explico.
I abans que comencem la secció en si, vull comentar que aquesta cervesa està molt bona. Sí, molt, I que te l'he portat de terres valencianes. Sí, gràcies. Alacantines, per ser exacte. Sí. Vaig anar a visitar la cerveseria Altaia d'Altea, que fan productes de proximitat allà i tal, ho foten tot d'allà. Espectacular. I bona, és una Weissbier. Parlarem amb aquesta gent, Parlarem amb aquesta gent? Sí. Els veurem al Barcelona Beer Festival. Ah, sí? Sí. I potser... Què anem a fer al Barcelona Beer Festival? Intentarem que passin coses. Quan és? No ho has posat al calendar, No, és a finals de març, crec. Però anem i després anem a sopar o alguna cosa així, no? Sí, clar. Val. El que passi després jo ja m'és igual. Però això s'ha de comprar entrades o alguna cosa, o ens conviden? Jo crec que vas allà i està, i pagues les cerveses. I està. Ah, sí? Jo ja he estat un any, Però es veu que ja... Ens van explicar que a vegades han fet... Saps què és la cervesa més... O sigui, aquesta marca, Altaia, són d'Altea, per cert. Ja ho has dit, sí. Ah, he dit Altaia, però no Altea. Sí, també. Ah, vale, d'acord. Es veu que un poble preciós, per cert, Altea, és meravellós. Sí. Però és molt maco, Molt. T'hi vaig portar quan vas venir? Sí. Sí, és molt xulo. És aquell dels colors. Ah, no, és un altre. Una de les casetes que tenen els... No, sisplau. no t'hi vaig portar. No, vols dir que no? No, però és igual, vaig portar Benidorm, però no allà. Molt guapo, hi havia el bowling. Al bowling, vam anar amb bowling. Molt guapo. Poca més cosa a fer ja a Benidorm. Vaig apallissar, això ho has dit a Barra Inversa, no? Sí que vas guanyar bastant, molta ràbia. Sí, a Barra Inversa no has dit aquest tema. Sí. Bueno, és igual, és la cervesa més premiada, amb més premis al BBF. És que està bona. És molt fort, Sí. Ah, doncs és que està molt bona. Val. És una Weissbier. I només n'has portat una, tio. No, però no és... o sigui, la més premiada no té per què ser aquesta, vull dir, tenen moltes cerveses però, diferents. Un moment, per què no has portat una caixa? Perquè no sabia com estaria. Està bona. Vaig pensar, l'han premiat, però poder vés a saber qui ho ha fet. Això, la gent va borratxa quan premi això, saps? Aquest és el problema, no te'n pots fiar. No, però em va explicar, el tio m'explicava que es veu que hi ha moments en què ells fan punxades de... Sí, a veure. Fer punxades, jo de seguida penso que és música. No, jo... Pues punxar és punxar un barril, bàsicament. Ah, val. Pues fan punxades de barrils... Però ells fan punxades o punxaes? Punxaes. O punxaetes. I fan versions especials, rotllo, col·laboracions amb altra gent que posen només en allà, i es veu que hi ha gent, i després va afegir, entre parèntesis, majoritàriament heavies, que vull dir que un barril els hi dura potser 5 minuts, que van allà amb 26 gots, però ho omplen tot i ja està, i vull demanar. Però jo no sé, jo vaig ser heavy durant una època de la meva vida. Però és que costa tant d'imaginar. Ja. Però tant. Doncs sí. I ho dic perquè en la meva època els heavies bebíem sang heavy. Tu no has begut mai sang heavy? No, perquè no he sigut mai heavy. Cervesa, grosella i no sé si posaven alguna cosa una més. Malquerida potser seria. llimonada. És una malquerida, seria ara, no? És grosella amb cervesa i llimonada, crec que portava, o només grosella. I bebíem això, jo no sé, ho bebíem al Trivial de Lleida. De Lleida, sí, al Trivial. Sí. No sé si encara hi és el Trivial. Sí, segur que com no hi ha de ser. Sí, home. Home, les coses que porten els heavies duren més. No, i a més... No són tan... Sí, una taverna que porta existint segurament des del 1200 no pot haver tancat així com així. Tu ha viscut moltes crisis. Tu has sigut heavy en alguna època de la teva vida? No. No, he escoltat hardcore punk i hardcore, però no... Tu has sigut mod? Mod no. He estat... o sigui, m'ha agradat molt el moviment mod, però no m'he considerat mai mod. No. Va, ens estem anant molt. Sí, un dia parlarem de música. Què passa? Què és això de cerca inversa? Ostres, m'ha fet gràcia perquè és invers. Tio, és una web que es diu, hi podeu entrar, no és publicitat, però ho he trobat molt interessant, que es diu PIM Eyes, és a dir, P-I-M Eyes de ulls.com. Sí. Posarem el link a les notes del programa, o no, perquè ho ha de fer el Víctor. No ho posarem llavors. O sigui, PIM Eyes. Eyes s'escriu E-Y-E-S. Vale? .com. PIM Eyes. PIM Eyes. És una web que fa cerques inverses amb la teva cara. És a dir, tu li envies una foto i et busca totes les fotografies que hi ha públiques a internet on la teva cara apareix. M'ha dit, no miris! O sigui, és espectacular. La cerca inicial és gratuïta. Però això també ho fa Google. No. Sí, tu pots buscar una foto a través de Google. Però et busca, rotllo, similituds a la foto, la mateixa foto i similituds a nivell de composició. Però no és un reconeixement facial. No. Val? Llavors, això el que fa és això, és de pagament, la cerca és gratuïta, però després, si vols entrar a les webs on està, el link no te'l dona, has de pagar, i si vols veure tots els resultats, també. Crec que una cerca amb totes les fotos i tots els links són 15 euros, i inclús tenen subscripcions que t'avisen quan es penja una foto teva en algun lloc. Hòstia, doncs m'ho miraré, això, Jo he tingut sorpreses. Estàs a OnlyFans? He sortit en alguna manifestació en un diari. Ah, sí? Ja està, m'he vist en un diari.
En sèrio? Sí. Però una mani contra què? És que pot ser tantes coses. Mira, no ho sé. N'he anat a vàries, però segurament... no has entrat per no pagar. Segurament de totes és la pitjor. A més, imagina't que... Clar, això et pot passar. Tu pot ser que per casualitat estiguis a la plaça Artós un dia caminant per allà, fent un Frankfurt. Sí, sí. I de cop es monti una manifestació petita d'aquestes que es munten allà. Bueno, no passa, però de pot passar res. I tu surtis per allà al darrere i se't relacioni amb aquesta cosa. No és el cas, però podria passar. És molt interessant. Si voleu mirar-ho, és divertit. Això podeu fer inclús una foto amb la webcam o posar una foto qualsevol vostra i sortim. El que he mirat és que, clar, nosaltres, com tenim moltes captures de YouTube i tal, ja tenim... Nosaltres som famosos. No som famosos, però tenim moltes merdes penjades a internet, llavors, bàsicament, surten aquelles fotos abans. Sí, sí. Que queda més dissimulat. Molt bé. Molt bé. Va, més coses, William. Lleugerament relacionat amb el Mobile World Congress, es teoritza que la marca Nothing, som gran admiradors de la marca Nothing aquí. He estat aquest cap de setmana a la botiga de Nothing. Què tal? Molt petiteta. Però bé, no? És una concept store, no? Una flagship store. Bé, o sigui, realment a mi Nothing m'agrada molt, Sí, realment, a nivell de disseny d'Android... Bueno, què collons? A nivell de disseny de tot, perquè és que a mi l'iPhone a nivell de disseny no m'agrada. Si no tinguessis un iPhone, què tindries? Segurament un Google Pixel, però a nivell de disseny no m'agrada gent, però per el tema software tindria un Google Pixel, sí. Jo no descartaria Nothing. Doncs tots sabem a la C, no sé si en allà mateix o per internet, no sé com ho faran, anunciaran en principi el 2, el Phone 2A, que és una altra versió. Llavors... Però el 2 ja hi és? Jo diria que sí que ja hi és. Sí, el vam tenir aquí, diria. No, aquí no l'hem tingut, el Nothing. Vam tenir l'1. L'1 tampoc l'hem tingut. No, és que sempre em dius el mateix. No, és que no l'hem tingut el Nothing. Posa Nordic Wire Nothing. Hem tingut el OnePlus, que és diferent. Hem tingut el Nothing. És igual, sigui com sigui. No venia a parlar-vos del telèfon en si. Es veu que han tret un nou producte, que es diu... No té nom, però que l'han ficat a Twitter unes fotos i que es teoritza que són uns neckband headphones, que són auriculars que van com penjats al coll. Llavors, lo interessant d'això és que això ho ha tret CMF, CMF, o també què és? Ho he buscat i és una submarca de Nothing que fa productes menys prèmiums de Nothing, però amb disseny guapo. Saps aquell rellotge que vam parlar aquí, que vam dir Nothing està a punt de treure un rellotge que valdrà 50 euros només, que és una passada, que fa de tot? Ja hi és, ja es pot comprar. Sí, ja ho sé. Si el vaig veure a la botiga. Doncs és CMF, no és Nothing. Doncs estava a la botiga. Tenen, bàsicament... I també hi havia molts jerseis, tote bags... Sí, tote bags, és molt important. Tu sempre has sigut un tio molt pesat amb el tema dels tote bags. Jo sí, no m'agraden. No em mous. Ai, ara sí. Doncs resulta que això és una estratègia que segueixen la majoria de marques xineses, que sí, que és cert que això està dissenyat a Anglaterra i tot, però són xinesos, es fabrica a Xina, això ja ho sabem. Llavors, com els que venen al mobile... Com Apple, vaja, o com Apple. Exacte. I totes segueixen la mateixa teoria, de la mateixa manera que OnePlus té Nord, que és la versió low cost, Xiaomi té Redmi o Poco, i Oppo té Realme. Molt bé, te'l saps tot perfectament, perfectament. Doncs, quins productes té CMF? Té uns auriculars que es diuen Buds Pro, que són auriculars convencionals d'aquests sense cables. Llavors tenen el rellotge Watch Pro, que és aquest que dèiem ara, que val 55 euros, que crec que l'hauríem de pillar per provar-lo i fer un review. Jo crec que seria interessant, perquè aquest preu encara ens el podem permetre. Si haguéssim anat al mobile, segur que ens l'haguéssim regalat. I llavors, molt probablement, trauran d'aquí molt poc uns auriculars neckband, que són estranys. O sigui, jo he vist... Xiaomi té uns que va treure el 2021. Jo he vist que alguns autobuseros ho porten. Perquè crec que és legal. Autobuseros conduint, que porten això. És que tu estàs parlant d'una cosa que es penja aquí, és un altaveu, però no és això el que estem dient. Doncs explica't millor. Són uns auriculars... No t'estem entenent, William. És com una espècie de mig diadema que va al coll, però d'allà surten uns cables que van a les orelles. D'acord? No m'agrada això. El divertit és que surt com una espècie de gota penjant. Però fins i tot hi ha uns bits que són així. Sí, bueno, jo no dic que ho hagin inventat ells. Però que tenen una rodeta manual, a l'estil... No, a l'estil càmera de poli. No. De gravaré, No. Et pegaré, però gravaré, Saps què m'irrita molt Hi ha moltes coses que m'irriten de la policia. policia. Allà a Anglaterra, tots els polis van amb això. El xaleco que has de ficar les mans als pits. Sí. És increïble, això ho has vist o no, a Anglaterra? Sí, bueno, a tot arreu. Però per què? Per què han d'anar aquí dalt les mans? Per què ningú va penjar una butxaca més avall? No han d'anar dalt. No és una butxaca, allò.
però hi ha un És el hueco... forat del braç. Hi ha un hueco i s'ho posen allà com ho podien haver posat en un altre lloc. Jo, un agent de l'autoritat, ve amb les mans així aquí dalt, i és una imatge estranya. Sí. O és una imatge molt estranya. A l'exèrcit van així. Sí, sí. Ui. A l'exèrcit no van així. Sí, No he vist mai t'ho ningú juro. jo en una guerra. Sí, jo sí ho he vist al No he vist jo Fornite. desfilar mai. Jo he vist el Fornite. L'1 d'octubre? És l'1 d'octubre? No es desfila, no? L'1 d'octubre és una altra cosa. Sí que es desfila, sí. Sí que es desfila. Desfilen hòsties. Bueno, la qüestió, que és que té una rodeta aquí a l'estil Teenage Engineering, saps que fa moltes coses manuals? Sí. Que pots pujar volum, baixar volum i tal. No ens han ensenyat massa cosa més, ja veurem què és. M'ha recordat molt, específicament ara que estic veient Twin Peaks, a l'aparell aquell que portava en Lynch, en Gordon, sord. que era completament sord, exactament. Per cert, que l'estic a punt d'acabar. Mare de Déu, quina sèrie. No ens interessa. Més coses d'Apple que m'he deixat abans. Més coses? Sí, tornem enrere, però molt ràpid. No, és que, claro, estan a tope, no sé què els hi passa. Tanta mandra que m'ha agafat calor. No, però ja veuràs que ara és guai. I el Mark Gurman aquesta setmana ha tret un altre mail dels seus, una newsletter de les seves, on parla de molts altres rumors. I aquí et vull parlar d'una cosa que m'interessa cada vegada més, que fins ara no m'interessava i que cada vegada m'interessa més. I és que, segons diu Mark Gurman, que recordeu que és aquell gordo que treu... No és gordo. És que no és gros. És que ho dius tu, Jo no he dit res ara mateix, ho has dit tu, has dit gordo tu. És prim gordo. Ja ho vam parlar, això. Sí. Doncs ja està. Ja està, no cal dir-ho. Ja està, no cal repetir-ho. Pues es veu que Apple està explorant noves idees per a dispositius portàtils. És que a més fa gràcia perquè parles com si la gent no sapigués qui és Mark Gurman i clar, se l'ha de distingir entre molta gent i dir-li, no, de tots aquests és el gros. Sí, no, i tothom ja sap qui és Mark Gurman. Estan fent, o sigui, això no ho entenc i no ho exploraré més. AirPods amb càmeres. Penseu una mica, no? AirPods amb càmeres. Va, ja està, passem. No, però espera un moment. Estaríem parlant dels AirPods petits? O sigui, els que van... O el gros, el Max. Perquè el Max m'ho puc imaginar, els petits, ara estic molt encuriosit per veure com són. Càmeres per què? O sigui, havíem parlat de que farien AirPods que tindrien sensors de temperatura i coses que dirien més coses a nivell de salut, però amb càmeres no se sap. Has de fer fotos com un cavall. O sigui, perquè, clar, t'has de girar de cantó. Espera't, posa que et faig una foto. Has de fer veure que escoltes algú i dius, perdona, com ho dius això? Flash. Sí. Va, passarem del tema perquè no sabem. Això és una inventada. Anell intel·ligent. No passa res. Anell intel·ligent, que Samsung també ha dit que estan a punt de treure un, o que l'han tret, total. I aquí ve la cosa. Estan fent unes ulleres intel·ligents similars a les Amazon Echo Frames o a les Meta Ray-Bans. O a les Frame, que vam dir l'altre dia. O a les Frame, que vam dir l'altre dia. Amb vidre normal. Sí. Que no és immersiu, però que et posen aquella... Ahir vaig estar mirant-me, perquè nosaltres hem estat amb, per exemple, amb el Toti, que és un amic nostre, que porta... Ell va amb les Ray-Ban Meta, no sé si us pot dir això, perquè pobre potser no vol que ningú sàpigui. Pues, per tant, oblideu el que acabo de dir. D'acord, ningú però sabrà. Hi ha gent que va... Ara mateix, ningú sap que és... Hi ha molts totis pel món. Ningú sap que és un toti. Qualsevol Jordi... Qualsevol Jordi se li pot dir toti. Jo conec un, de fet, que no és ell. I va amb les Ray-Ban? No. Però podria anar-hi. No ho sé, però podria anar, d'acord. És igual. Toti, què tal? Una abraçada. Demà tenim pickleball. Escalf, molt escalf des d'aquí. Per més dades. No, prou ja. Vale, un moment. Aleshores... Hi ha molts pocs llocs a Catalunya on es pugui jugar. Què fan aquestes ulleres, val? Què fan aquestes ulleres? Aquestes ulleres només pots gravar i fer fotos. Sí. Pots fer streaming en directe al teu Instagram o al teu Facebook, val? I pots escoltar trucades, trucar, val? I escoltar podcast. Val? Bueno, doncs és interessant. Val? Tu imagina't a Apple fotuda aquí dins, amb tot el que hauran après amb les Apple Vision, tot el que han seleccionat de les Apple Vision i han dit ei, això potser podria funcionar amb unes ulleres, tal. Jo fins i tot ahir estava pensant, hòstia, jo ara em vull comprar, ara ja necessito sí o sí ulleres de llegir. I llavors, fins ara només les utilitzava a casa, però ara ja me les he d'endur als restaurants per veure la carta. Sí. I les he de portar a sobre per si la meva filla em diu papi, té gluten o no té gluten? I ho he de mirar i dic, hòstia, és que no puc. Jo a vegades he de demanar ajuda a l'Open Core. Escolti'm, senyoreta, pot llegir això i potser no sap llegir. Sí. Val? Com? Això t'ho vaig explicar ja. Com? Jo la primera vegada que vaig veure... Aturem un moment una cosa. A veure què ha dit aquest home. Jo, la primera vegada que vaig veure el tema del gluten free en una carta va ser a Londres, en un bar d'ambient, en una espècie de restaurant que era assidu a ambient. I
I vaig veure la GF i vaig pensar, que monos, tenen plats gay-friendly. Com seria un plat gay-friendly? Un Frankfurt? No, un plat gay-friendly és qualsevol plat, perquè un gay pot menjar qualsevol plat. I llavors? No, res, però m'ha fet gràcia. Vaig pensar, mira, és un local gay-friendly. Sí, el meu cervell funciona així quan veig moltes Total, coses. Fins ara, us ho dic de veritat, tinc com 4 o 5 parells d'ulleres. Són parells d'ulleres, les ulleres, o són ulleres? No, són ulleres. Són ulleres. Serien parell de monocles lligats amb un pal. Sí. Totes d'aquestes d'Amazon, que no estan mal, no sembla molt imbècil, i en tinc 5 o 6 repartides per tota la casa. No, però no són com les de sol, que sí que sembles imbècil amb aquelles ulleres. Però no sé quan valen. Avui, és que clar, és que això ho he d'explicar, perdoneu-la. Espera un moment, que vull explicar això. Jo crec que mereix la pena que... Paga la pena. Paga la pena que sortim d'aquest tema un moment. El Víctor ha anat a Londres, últimament, vull dir, fa res, vas tornar ahir, i s'ha comprat una xupa de cuir, d'acord? Preciosa. Que li queda bé. Jo, quan m'ho va dir, vaig dir... Ho diu sorprès. Li hauré de dir... Sí, perquè m'esperava el que tu dius a vegades, no? De quan et vas posar l'abric aquell d'anar a esquiar, que semblaves un botifarró, dius. Perdó? Vas dir l'altre dia que et vas ficar un abric vermell que tenies per anar a esquiar i vas dir sembla una morcilla. És que feia 20 anys aquell abric i... Pues el risc de la xupa... No, però realment li queda molt bé. Sí, us recomano que aneu a buscar-lo pel carrer, perquè... Digueu-m'ho, sisplau, ho necessito. Sí, llavors, el problema és que ho mescla amb unes ulleres que té de sol blaves molt extremes, d'ètnia. Sí, són de Barcelona. Marca preciosa. Sí. Que, o sigui, el fan, la imatge... Si volen patrocinar-nos, al final us explicarem una cosa. Sí, també. Les puc treure, Ara no ho faré perquè no ens patrocinen. No, exacte. Però si ens patrocinessin... Les trauria. No, faries tot un episodi en directe amb allò. Sí. Doncs la combinació xupa i aquell... O sigui, si les portes només amb allò, només sembles gilipolles. Però a la que poses la xupa i allò... Sembla productor de porno gay, Porno gay, sí, totalment. Total, ara em vull com... Ja que necessito ulleres de llegir fora, i a més crec que he de passar d'una dioptria a 1,5, que ja he vist que existeix, vale? Què vols dir que existeix? No ho sabia. Jo estic molt desconnectat del tema problemes d'ulls, perquè fins ara, o sigui, soc un alcohol mil·lenario, t'ho juro. Sí, jo... Sí, això és veritat. Has tingut sempre molt bona vista. No, de lluny la tinc encara. No, encara la tens. Si és que tu el que tens és vista de persona major. Llavors vull comprar-me unes ulleres que siguin una mica de que les puguin anar por ahí. Llavors pensava, hòstia, potser em compro aquestes Ray-Ban, que a més de, jo que m'agraden les coses tecnològiques, a més de llegir la puta carta i saber si una cosa té gluten o no, doncs puc escoltar un podcast i puc fer coses. Llavors, jo aquí dic que m'interessa aquest tema, que crec que començarem a veure moltes coses, ja les estem veient, i que Apple s'hi foti també aquí pot ser interessant. Només a nivell d'escoltar podcast, que jo ja les ulleres que porto per d'allò serveixen per escoltar, que si un moment vull fer un vídeo dels meus nens amb les mans sense estar ocupades, que si mostra el temps aquí dalt, moment tal, tio... També recordeu que ens estem... Jo diria que això és un recordatori que us faig a tots i a totes, perquè ho tingueu en compte, que ens estem acostant molt a l'era en la que qualsevol persona que tingueu davant que porti ulleres et pot estar gravant. Això li vam preguntar l'altre dia amb aquesta persona que no nombrarem, però a què surt una llum, no? Sí, però això només és qüestió de temps, de que no passi. Què vols dir? Vull dir que quan hi ha la majoria d'això tinguin... Home, tu pots pintar amb un permanent i ja està. I la llum ja no es veuria. És que de la mateixa manera, ara diré coses sense haver-ho revisat, però jo diria que és legal gravar qualsevol conversa en la qual tu estàs involucrat, no? I tu la pots presentar com a prova, etc. Per tant, si jo t'estic veient, per què no puc gravar? És que aquí estem entrant a... Sí, però el tema és que tu les ulleres de vista te les pots endur per follar, si vols. Saps què et vull dir? Això és molt més delicat. Clar. És un accessori que tu pots estar... No, inhibidors. O sigui, a partir d'ara tots portarem ulleres i, a més, lentilles. Lentilles. De moment, lentilles. L'aposta més segura és... L'altre dia sentia que es veu que hi ha una novel·la... Sí, no folleu amb germolleres. Aquest vindria a ser un missatge. A partir del 2025... Com ha sigut tota la vida, bàsicament. No, per què diguis això? No, per favor. És molt lleig que diguis això. No.
Una cosa, ara també us soltaré una cosa que és una cosa que jo vull mirar. Es veu que hi ha una novel·la, o una novel·la curta, que ha guanyat l'Hugo i tots els altres premis aquests de ciència-ficció dels importants, no me'n recordo com es diuen, el més gros així que em sona és l'Hugo, que és una novel·la que es diu algo com al final de l'arc de Sant Martí, Sí. To the End of the Rainbow, una cosa així, Sí. algo semblant, ¿vale? I que va d'un món distòpic en el qual tothom porta lentilles, que té informació, i no només això, sinó que la gent ja no s'opera, ja no es maquilla, ja no s'arregla físicament, perquè ja ho porten... tu ja pots dir-li a l'altre com vull que em vegi. Clar. És bo. És bo. Pues es veu que aquesta novel·la és molt bona. Jo us ho dic perquè una cosa que vaig llegir l'altre dia. Això que estàs dient És xulo, és fort, eh? Sí. És xulo. Va, Per ja cert, acabo amb el és que tema ara has dit d'Apple. el tema aquest de llibres i tal, i no sé per què m'ha vingut al cap una cosa que t'he de dir, perquè si no me n'oblidaré. Crec que va ser l'anterior episodi, tu vas parlar de la sèrie Bluey, Sí. del gosset. Doncs aquest cap de setmana vaig quedar amb uns amics de València, que tenen una nena de 3 anys, i quan, després de dinar, Bluey. anaven a veure Bluey en persona, a conèixer Bluey, a fer un meetup de Bluey a València. Que Hi havia guai. que bàsicament és un home, No, al Kili. no era el de veritat. un home a qui segurament li paguen 60 euros per passar calor, bueno, ara a l'hivern no tant, a dins d'un vestit i saludar els nens. S'ha de vigilar, Però... perquè hi ha futbolistes que tenen... No, i em va dir el mateix, va dir... Els hi mola, Això, aquestes coses. Sí. La gent disfressada... Molt malament el fet en si, Sí. i molt Malament els titulars. Molt malament els titulars. Sí. No pots confiar massa en la premsa esportiva tampoc a l'hora de fer mai. titulars, però no, Déu-n'hi-do. ni amb la premsa normal. Déu-n'hi-do. No frivolitzem. Acabo amb Apple ja, ¿vale? Això us ho dic perquè m'interessa molt. Sí. Avui han sortit com una llista de tots els cotxes o marques de cotxes que ja tenen disponible l'Apple Car Key. Que això és una cosa que a mi m'interessa molt, que et permet anar sense... Ja ho fa el meu cotxe, Jo puc anar amb el meu iPhone. O sigui, no ha de ser... No, tranquil, no et posis nerviós. No, o sigui, no ha de ser el cotxe d'Apple, que encara no ha sortit. No. És qualsevol cotxe. Seria com l'Apple Pay, però amb Apple Exacte. Car, no? Val? I què fas? Doncs pots obrir el cotxe amb el mòbil, pots encendre el cotxe amb el mòbil i pots fer coses a distància amb el cotxe. Això ja hi ha alguns cotxes que ho fan. Per exemple, el meu cotxe ho fa amb una aplicació d'iPhone i puc encendre la calefacció, saber on està, 1000 coses, però hi ha un estàndard que segurament s'acabarà implementant d'Apple per tots els cotxes. I aleshores, les marques que ara mateix, que són molt poques, ja veureu, que ara mateix tenen l'Apple Car Key, són BMWs, que no ho direm perquè això és per... Quinquis. Quinquis? No ho diguis perquè aquí hi ha gent, em consta a mi Kia. que aquí hi ha gent que té... Més igual. Kia, que no parlarem de Kia perquè ho anuncia un feixista, per tant no en volem saber res. I calb. I després... Calb després de transplant, Sí, que és és el pitjor que et pot passar, Després Hyundai, que aquí això us ho diré, perquè l'Ioniq aquest a mi m'agrada, vale? El Ioniq ho porta, A la el merda Ioniq tots, 6, a la merda tots els patrocinis de cotxes ja Palisade, en aquest podcast, Kona i EV són, us acabo de dir coses, vale? Models de Hyundai, vale? I un Mercedes-Benz E-Class, ja està. O sigui, són els únics cotxes del mercat que porten això. Molts em semblen, Sí? Sí. Bueno, doncs molt poc. I ja està, les dues últimes coses, molt ràpid. Apple acaba de llançar l'aplicació d'esports de resultats esportius. Només als Estats Units. Però quina hem d'anar a Boston. Això és important que us ho digui, Sí. perquè és posar la poteta a Apple comprarà els drets de tot. I veurem la Lliga, i veurem les Six Nations, i veurem tot el que vosaltres vulgueu veure a través d'una app d'Apple. Relax. Això ja us ho dic que passarà. Sí, tranquil·let, tranquil. I una altra cosa que afegirà un tema a l'assumpte, i és que ja es poden veure partits de Messi immersiu, o sigui, de la lliga aquesta on juga el Messi, que és allà, que van de rosa, saps? Sí, Miami, no? Però ja ho estan gravant amb la tecnologia amb 3D, 180 graus, etc 4K. Però es pot veure? I es pot veure. Ah, ja es pot veure. Sí, per tant, això no... ho he llegit aquest cap de setmana, jo tinc les Apple Vision, Sí. no sé si ho hem dit aquí. Sí, Ho hem explicat aquí. ja ho has explicat, has sortit amb les Apple Vision. I la meva cosa d'aquesta setmana és explorar més a nivell de gaming amb les Apple Vision i veure un partit de Messi esportius. en directe. O sigui, com si estigués allà, com si fos el Jumping Jack. Com es deia aquell home? En directe no. El Jumping... Jumping Jack, sí. No sé, aquell de la barretina que saltava. Sí, home, igual. era Jumping Jacks, no? Ah, no, Jumping Jacks és un exercici, no? No sé què. Jumping Jacks és un exercici d'aquests de calistènia. Ja sabeu qui és. Jimmy Jam. Jimmy Jam, aquest. Això. Jo vull ser el Jimmy Jam només amb les Apple Vision.
Va, William, posa una sintonia. Sí, on t'anàvem ara? Ah, mira, Aquí, perfecte. Ara. Molt bé, doncs sí, és cert que ara podràs veure Messi des d'aquí, no hauràs d'anar fins a Miami, però en el cas de que hi haguessis d'anar allà per veure'l físicament... Hi ha Messis. En cas de que hi ha Messis... Mira, tornaré a posar la careta perquè em fa molta mal. Vaig a buscar les ulleres de sol. No. No em deixes anar a buscar les ulleres de sol? Posa les ulleres de sol i posaré l'altra careta. La de... Perdoneu aquest moment lamentable. No, perquè t'interessa molt aquest tema. Però ara farem una cosa que si no ens esteu veient per YouTube, jo recomano que hi aneu. Això jo crec que està passant aproximadament al minut 40 del vídeo, en la que veureu aparèixer en Víctor amb les ulleres que us he promès i ho faré amb la música que havia de tenir. Sí o no? Endavant! És que no pot ser. Clar, és que potser des de tan a prop no... Ah, ara t'agraden. No, vull dir, des de tan lluny no s'aprecia, des de prop és molt més evident. Va, doncs, anem al cas. Si haguessis d'anar a Miami, tindries un problema greu. Porto les ulleres perfectes per anar a Miami, ho veus o no? Però a més ideals. No sé qui hi tens en contra. De Miami res. Com has dit que és la marca? Ètnia. Ètnia, si ens voleu patrocinar, espereu al final d'aquest episodi. Jo tinc un amic que treballa a Ètnia. Ja ho sabem. Ah, no ho sabem. No ho sabia jo. Ara ja ho sabeu. Però no es diu Toti. És un altre nom. No, perquè el Toti porta Ray-Ban, no Ètnia. Clar. Ell el patrocina Ray-Ban. Bueno, és igual, va. Si haguessis d'anar a Miami... Saps què? Perdó. Saps què vaig descobrir l'altre dia? I és que ara estic veient aquí, nosaltres, no ho he vist mai, però tenim tres monitors. Sí. I els veig perfectament. Però la meva tele, la tele de casa, l'altre dia me les vaig posar al sortir, i la tele de casa queda totalment negra, tio. Però negra de que no veus res. Li vaig passar a la meva dona, mira, si tu veus la tele i fas així, pum, però perquè són polaritzades, potser. No sé si és l'OLED o no sé si és OLED o què és la meva tele. No, aquí es veu bé. No passa res aquí. Sí. No, però en canvi la meva tele es veu negra. Tu poses les teves ulleres de sol i la teva tele és desactiva. És com si no la veiessis. Brutal, un efecte molt estrany. Un rotllo com quan intentes gravar coses a la pantalla que no tens permisos i es fa un quadrat negre. Sí. D'acord. Va, doncs què passaria? Si haguessis d'anar a Miami, a part de la calor, el problema que tindries és que tindries jet lag. Sí. D'acord? No, a Miami o qualsevol altre punt del planeta. Correcte. Fins i tot a Austràlia. Doncs l'altre dia un amic em va dir, que viatja bastant, em va dir, has de provar, com el pròxim cop que aneu a Boston, proveu Time Shifter. Què és això? Que és una aplicació que, després ho he buscat, no estem descobrint res, és l'aplicació mare d'anti-jet lag, d'acord? Sí, no ho sabia. Que és una aplicació que tu li dius, vull anar, per exemple, a Nova York, o me'n vaig a Singapur. Per amics meus, que estan tot el dia a Austràlia... Segurament ja ho coneixen. Però el que fa és, et munta un planning, tot molt fàcil, vull dir, no és allò que et digui, imprimes esto en un Excel, no. O sigui, et fa notificacions i tot, i et diu, en els 2 o 3 dies previs, tot el que has d'anar fent, rotllo. Ara 2 hores abans anar a dormir. Deixa de prendre cafeïna. O ara pren-te cafeïna. O ara exposa't a molta llum solar. Encara que no d'això, intenta exposar-te a un lloc on hi hagi molta llum, que saps que et mantingui despert. O al revés, ara intenta anar a un ambient tranquil, que hi hagi menys llum, tal, no sé què. Ara és hora d'intentar dormir això. Que bo. Ara lleva't a aquesta hora. És boníssim, però això m'ho baixo ja. En 3 dies... Time Shifter, de Clàudia Schifter. Estic però... No, o sigui... No, perquè és que, a més, o sigui, has de parlar després d'una secció que estem fent, unes coses que estem fent i no estem a l'alçada, Víctor, no estem a l'alçada. Doncs és molt interessant i inclús ells es treuen la xorra, literalment, dient que te les has de treure, aquestes ulleres. No les puc aguantar més. Ja està, és que no les tolero més. Han ajudat a gent de l'Estació Espacial Internacional, inclús, a dormir millor. Que bo! Bé, proveu-ho perquè sembla ser que realment funciona molt bé. La fan servir molt pilots, safates de vol, etc. Bueno, doncs mira, jo tinc amics que viatgen moltíssim del rotllo. 15 dies a Austràlia, 12 dies al Japó, ara als Estats Units, etc. Per exemple, havia d'anar a sopar amb ells demà i ja m'han dit, mira, tio, arribem demà pel matí, estarem amb un jet lag de l'hòstia, llavors no sé què els hi passa, això. Clar. I jo això no he sentit mai... Bueno, jo no ho havia sentit mai. Aviam, després també he fet una mica de recerca i he buscat gent, allò, la veritat, sí, perquè ells t'ho venen com del pal. No arribes allà i és com si haguessis nascut aquí tota la vida. No, o sigui,
sí que, evidentment, algú et menges, pateixes una mica els dies anteriors, però és que com distribueixes saps, el pain, el dolor d'una manera més equitativa. Aquests dies que vam estar a Boston, jo vaig tenir la sensació, per tot el que va acabar passant, que van ser 2 o 3 nits, no només? 2 nits, que fèiem la siesta. O sigui, que la nostra nit era rotllo una migdiada molt llarga. Sí. Vaig tenir aquesta sensació. És que no vam canviar en cap moment. No. Va ser així, Però jo vaig arribar i pim-pam, com si... Jo aquí igual, aquí no em vaig tenir de jet lag. Mira, ja que has dit aquesta app, deixa'm dir una recomanació molt ràpida de 2 apps que crec que us poden agradar. Una li vaig sentir l'altre dia que la recomanava el Xavi Robles i me l'he baixat i l'he estat mirant i està guai. Ja havia sentit alguna app que feia coses semblants, però aquesta és divertida. És una app que et medeix les teves passes, ¿vale? Però és un joc. Llavors, es diu Fantasy Hike, de hike, de caminar, no? H-I-K-E, hike, Fantasy Hike. Sí, I és de... Sí, però ells... No, escolta, és que ho hauríem d'haver fet al principi. Aquella secció l'hauríem d'haver fet al principi. I de què va això? És com si fos el Hobbit i és el teu viatge fins a Mordor, ¿vale? O sigui, tu has d'anar caminant i, clar, és molt lluny, no sé quants milers i milers de quilòmetres hi ha, però llavors et conta i et va dient a quina fase del llibre estàs i de la història del Senyor dels Anells. Ui, espera. Però, o sigui, tu què has de fer? Tu camines a la teva vida, a qualsevol lloc. Sí, és com un objectiu de l'Apple Watch. I et va comptant les passes i segons les passes que portes et va dient a quina part de la història que no tenen els drets, vull dir, tot està com més o menys t'ho imagines de què està parlant. I això em va passar una cosa similar a... Sí, han canviat els noms perquè no siguin exactament igual. Això, jo vaig anar una vegada en un comiat de solter d'un amic meu que és molt fan de Harry Potter. Vaig anar a fer un escape room a un lloc de Sant Andreu, que no ho diré ara mateix quin és, perquè no el recordo. No, i deu d'haver 6 escape rooms de Harry Potter a Sant Andreu. Vaig anar allà i Hogwarts... Perdona, però jo diria que he estat aquí. Perdona, jo he estat aquí amb un cumple de la meva filla. Hogwarts estava escrit amb J. Sí, clar. Era Hogwarts amb J. Clar. No, és que clar, no pot ser, no tot s'hi val. Està guai, allò, el camí fins a Mordor, està guai. I a més, penses, hòstia, aquí hi ha moltes coses a fer, diferents jocs o aplicacions que no són molt difícils de fer, perquè és agafar accés a les apps de salut, etc i que hi ha jocs d'aquests que són interessants. Sí, gamificació de les passes amb algun tema que t'interessi. Escolteu, tot el que us motivi a poder tenir un estil de vida més saludable, endavant. Nordic Wire... Por el culo. Un brindis, això que acabes de dir. Estic molt a favor. És per l'inversa, això, però... He dit por el culo. Vale, atenció. Por el culo, què dius? Home, què vols dir? No sé, què dius? No és G-friendly, això, Sí, home, sí, això és... Ara, és que tu vius, tu estàs molt allunyat. Si jo estic allunyat de les noves generacions... Sí, què diuen ara? És una expressió que es diu ara bastant. Por el culo. Per el culo? Però què vol dir? PEC, no? Una cosa així. Però què vol dir? Què vol dir? Que bé? Que malament? Molt bé, és molt bien. Per el culo és molt bé. Algo és fantàstic i me lo meto por el culo. En sèrio? Sí, és així, por el culo. M'està timant, estic segur que m'està timant. Si 100% no t'estic timant, no, és així. O sigui, ara, la meva filla d'aquí 2 o 3 anys... La teva filla és molt petita, però la teva filla d'aquí 3 anys dirà... Quan una cosa li agradi molt és... Papi, me encanta este libro que nos regaló Guillem, por el culo. Por el culo? No m'ho crec. T'ho prometo. No m'ho crec? T'ho prometo. Però no té cap puta gràcia. Home, però a més, por el culo, a vegades està bé, però, hòstia, costa. Vull dir, no és tan clar que sigui bo. Però aquí ve el tema, que estàs disposat, és tan bo que estàs disposat a passar el sacrifici de dir, vinga. És del rotllo. T'agrada? Sí, o sigui, m'agrada tant que m'ho fotria pel cul. Exactament, és això, por el culo. Ho entenc molt. Pues ja està. Pues estic molt alineat amb aquesta nova expressió. Ara ja ets jove. Acabes de rejuvenir. Puc dir pel cul. La puc traduir al català. Evidentment que pots dir pel cul, sí. Vale, doncs una app que us podreu fotre pel cul molt fort és un joc. Vale? Jo fa temps que buscava un joc d'iPhone que m'agradés. I aquest... Has passat... Si tens... Perdó, però si t'has comprat una Steam Deck, una PlayStation 5, una... Com es diu aquella altra? La Switch? Tot. La Apple Vision Pro. És exactament el que estàs explicant. I on acaba jugant? A l'iPhone. Sí,
I aquest últim viatge he dit, és que massa gros, no m'enduré res. A veure si trobo algun joc per l'iPhone que m'agradi. I l'he trobat. Que és més fàcil de posar-te pel cul, també t'ho diré. Sí. De totes les opcions. Jo tinc un 15 Pro Max, Hòstia, no, ja no és tan fàcil. Bueno, escolteu, i és un joc que és curiós perquè jo ja havia estat enganxat amb aquest joc fa 10 anys, o més, perquè és molt vell, però és molt guapo. Si us agraden els Space Shooters, vale? els de... Space Invaders, no? Sí, això, un xulíssim, que es diu Sky Force. És bastant conegut, vull dir, possiblement ja sabeu quin és. Pues el recomano moltíssim. És el joc que més viciat... O sigui, ahir me'n vaig anar a dormir a la 1, jugant amb això, vale? I estava a casa i em vaig anar a dormir a la 1 amb l'iPhone. Molt bé, ja està, estem acabant. I la última història és molt bonica, molt guapa. El què? Què vols dir l'única història? El que vas explicar ara? Sí. Doncs poso... Saps què passa? Que se m'han acabat les intros d'això, per tant en tiraré... La de Rics l'has de guardar per l'última sessió. Sí, tiraré la de gaming, per exemple. La de Gaming. Que ja els has fet, però bueno. Va rebre-se pel cul. A veure, una última història i anem al que us dèiem al principi. Vale? No, falta una altra cosa per aquí, però... No, perquè allò vas després. Com que després? Tinc una cosa amagada aquí. O sigui, allò és tot entremig. Tu deixa que flueixi pel cul. Jo em deixo portar. Deixa't portar, val? Ja, al principi et farà mal, però tu deixa't portar, relaxa't, vale? Estic a les teves mans, Víctor. Popper. Val. Segurament ja ho sabeu, jo crec que aquí ho hem dit alguna vegada. Hi ha aquesta empresa que es diu MacPo, que són els developers responsables de... Ucraïneros? Sí, de fet, d'això va la història. Són responsables de softwares que nosaltres utilitzem cada dia, com, això no és patrocini, però ens han patrocinat moltes vegades. Llavors és indirectament un patrocini. No, el que va passar ara mateix no ens estan pagant per dir això. No, i tant que no. I el que va passar amb això és que nosaltres vam fer servir... Jo diria que els vam conèixer... Jo almenys els vas conèixer per Clean My Mac. Sí. I els vaig fer servir i al cap d'un temps tu de cop vas venir i vas dir mira, aquests tios ens patrocinen. I dic, coi, però si jo els faig servir. Sí, jo igual. Els faig servir des de sempre. I no és màgic quan passa això. És la primera app que instal·lo a qualsevol Mac, que és Clean My Mac. És una app d'aquestes que et neteja la merda, et treu espai, et treu mira virus, etc. Vale? I aquesta gent, que són famosos per això, i també Setup, que és aquesta... És com un bundle de... No sé ni què és. No? Doncs això és increïble. És xulíssim. Això tu pagues un bundle, una subscripció com de Netflix, no me'n recordo quan val, i tens com 400 aplicacions per Mac. Gratis, incloses la subscripció. Però si tu dius, necessito una aplicació per fer screenshots, necessito una aplicació per capturar àudio, qualsevol aplicació de qualsevol tema que necessitis per Mac està a dins de Setup. I s'escriu Set-App i crec que és el seu negoci principal ara mateix. Hòstia, més que Clean My Mac, és xulíssim. Vale? Total, que llegia una història publicada a New York Times, digues que és Mac Rumors, The Verge, no sé on, vale? Però molt interessant, que la trobareu molt ràpid i jo us aconsello que la busqueu, sobre com ha anat aquests 2 anys de guerra a Ucraïna, a uns tios que tenen l'empresa a Ucraïna, i les coses que han fet, i és super increïble, no? Que és una empresa que els hi van molt bé les coses i amb la guerra s'han volcat a fer créixer l'empresa i a recolzar els seus treballadors i protegir-los. De manera que han pillat psicòlegs per tots els seus treballadors, han muntat búnkers a saco a tot, no se sap a on, però... Sí, no, ara ho diràs. Sí, a Ucraïna han muntat búnkers, han estat allò canviant totalment la seva manera de treballar entre casa i però més la feina, inclús han muntat espais de vida familiars als búnkers que han muntat de MacPo, etc. I després han fet altres coses com han dit, bueno, a veure, si això se'n va tota la merda, anem a obrir headquarters a altres llocs del món. I precisament han obert un headquarter a Boston. Oh! I això ens hem enterat tard, però si no t'hagués dit, hòstia... Tard que me n'acabo d'enterar ara. Sí, però vull dir tard, més tard, o sigui, després del nostre viatge a Boston, però t'hagués dit, hòstia, que guapo hagués sigut anar a fer, perquè els coneixem, anar a fer un vídeo a Boston, una entrevista o algo, tal. Bueno, és una història molt maca de com una empresa tecnològica que ha crescut aquests 2 últims anys un 20 i un 13%, tot i estar sota bombardejos de fills de puta russos. Val? Vull dir, és increïble, no? Bueno, busqueu la història si us interessa el tema, perquè llegir l'article és molt interessant. Molt bé, i ja està. Anem a lo gros d'avui, no, William? Sí, jo crec que sí. Doncs vinga, va. Oh! I a més poses la cinta dels rics. És que és l'única que em quedava. M'encanta. Puc posar-me les ulleres?
No, el que has de fer és callar una mica i deixar que entri una mica el hip-hop. És que és lamentable. Hosti, que llarga que és, ho hem comentat això, no? La podríem retallar una mica, aquesta cinta. Senyores, senyors... Bueno, això és un dia... A mi em fa molta il·lusió. És un dia important. A mi em fa molta il·lusió. És un dia important que, si no fos perquè jo ara m'he de posar a treballar 8 hores, jo avui anava a fer unes birres ara i anàvem a celebrar-ho, això. Però, si tot va bé, en el precís moment en què esteu escoltant aquest podcast, la nostra web ha estat actualitzada. /inversa.cat /inversa.cat, també hi podeu entrar a través d'altres portals que no definirem, però es pot entrar a /inversa.cat. No puc dir això ara? No, guardem-ho per un alt. Tenim redireccions. Tenim dominis molt guapos en català que redireccionen a /inversa.cat. Però això no ho direm avui perquè si no us agafarà un atac de cor. Exactament. No, l'hem d'anar a dosificar una mica perquè després no hi haurà res interessant. També diré una cosa, només ho trobem interessant nosaltres, això, però és igual. Ho diríem un altre dia. Què vols que et digui? Direm un altre dia. La qüestió... A veure... Tenim una web que ha passat de ser una landing page, on només hi havia el logo i el link a les nostres plataformes de confiança, a ser una web que us possibilita l'opció de donar-nos suport econòmic a /inversa en aquest projecte, d'acord? Sí, és com un Patreon, hem fet un Patreon. Hem muntat Patreon. El que la gent fa un Patreon, però no és un Patreon. Ho hem fet nosaltres, ho hem fet in-house. Per què? Que vol dir a casa. Per què? Perquè permet oferir-vos més coses. Que ara sabreu. I? Perquè no és a canvi de res. No! Mai. I? De fet, hauria d'entrar a la web per saber què és, que la cosa no em deixi res, no? Bueno, hi entra. Sí, vaig a buscar I perquè ens permet quedar-nos un marge de benefici superior, que això també és important. És així, s'ha de ser transparent, però Patreon es queda un percentatge important de les coses. També tenim l'avantatge de que no és el primer projecte en el que fem una plataforma de suport i ja teníem una mica l'ecosistema. Això llavors ha sigut relativament més senzill de muntar, però estem molt contents. Però hi ha hagut un curro de fet, la setmana passada no hi va haver podcast senzillament perquè estàvem treballant amb això. 80% ho he fet jo i l'altra resta ho ha fet el Guillem. Total, què passa? Què trobareu si entreu a /inversa.cat i us animem a que entreu? Pues és un sistema de patronatge per recolzar aquest projecte. Nosaltres ho fem amb molt de gust. No és obligatori. Ens ho passem molt bé. Puc dir una cosa. El compromís i aquest compromís seguirà ferm així, o tancarem, és que aquest podcast seguirà sent sempre obert, sempre, o sigui, no hi haurà publicacions prèvies, sempre obert i disponible per tothom, tant a YouTube com a tot arreu. Tot això el que donarà seran com a molt afegits sobre això. Però el que és aquesta merda que escolteu, aquesta part ens ha fet vergonya monetitzar-la. Però nosaltres fa molts anys que fem continguts i sabem una cosa que és la primera llei de la termodinàmica dels continguts a internet, i és que fer coses que t'agraden està molt bé, però si reps alguna cosa a canvi és més fàcil de que no desaparegui allò. I per tant, primera, que tenia moltes ganes d'oferir més coses a canvi, i després que és una via de que el projecte pugui tirar endavant, i no només això, sinó que puguem implementar moltes avantatges amb aquest producte, i que ara us explicaré. És una llei de termodinàmica que funciona a internet i a tot arreu. Sí, exacte. No només a internet. Aleshores, ara teniu la possibilitat de recolzar /inversa.cat. I si entreu a /inversa.cat trobareu 3 tallers, que vol dir 3 opcions de recolzament. La primera, que es diu Byteru, de bytes, hem fet aquí hem estat molt rato pensant això. Sí, jo no els acabo de veure, però s'havia de treure alguna cosa. Hi ha 3 tallers, el Byteru, el Terabyteru i el Petabyteru. Sí, ho tinc, o sigui, no està mal, ho veig tan... Sí, no ho veig clar, però no tinc millor opció, per tant ho he d'acceptar. I ja està. Aleshores, si voleu ser betabyterus, si voleu ser byterus de /inversa, heu de pagar 3 euros al mes, i què aconseguireu? Ajudareu a que puguem seguir fent aquest podcast. Atenció, perquè el vostre nom apareixerà al Hall of Fame de la web. De manera instantània, és a dir, allà a la home apareixerà de manera instantània el vostre nom, directament. I a més, direm el vostre nom, cada setmana que us aneu apuntant, direm el vostre nom aquí i farem un brindis per cada un dels noms. Exactament. I a més, poden posar algun missatge o alguna cosa, o només és el nom? De moment només és el nom. Ara no m'afegeixis merdes. Però això estaria bé, que digueu, missatge és el segon, perquè es pot dir a través de Telegram amb l'altre, que ja parlarem.
Aleshores, això seria el primer tier. Com es tradueix tier? Nivell, capa. El primer nivell, és un nivell. Vale. El segon nivell, que aquest ja és el segon nivell, vull dir, és ja quasi el més alt nivell. Sí, el Naverni 3 és el del mig, sí. 5 euros al mes. Aquí tothom bé. Llavors és tot l'anterior, o sigui, tot, direm el vostre nom, ens traurem la xorra dient el vostre nom i farem... No prometis coses que no farem perquè després t'agafaran això i ens portaran... I atenció, que això és molt important. Sí. Atenció, si entreu al segon nivell, que és el terabaitero, tindreu accés al nostre grup privat de Telegram. Tenim un grup privat que ja està creat, vale? En el qual, de moment, ara només hi ha el Guillem i jo, val? I ja allà... sobra gent, Sí. I allà podreu parlar amb nosaltres, tal, i no només això, sinó que podreu proposar temes, preguntes per nosaltres... Bueno, crear una comunitat, que ja és una cosa que ja hem fet amb altres projectes i que mola molt. O sigui, és la cosa que més mola del món, és crear una comunitat de gent que si us agrada el que nosaltres fem, doncs segurament penseu el mateix que nosaltres en moltes coses i us agraden les mateixes coses i, per tant, estar allà al mig, els humans som així. Ens entenem. Ens agrada dues coses. Ens entenem. Ens agrada, ja ho sabeu, i estar en comunitat, estar amb amics, estar en societat, compartir coses. I després aquí veia el guapo. I com més gran et fas, més és el segon que el primer. És així, això va així. Aleshores, l'últim, que aquest és el guapo, és el que nosaltres us aconsellem que aneu al guapo, que és el petabaitero. Sí. Que és el... Hola, què tal? I podeu anar pel món dient soc /versero, però petabaitero. Vale? És que és un tema. Vale? I aquí ve, és on hem posat tota la carn a l'assador. Vale? Aquí ja hem anat a tope fins al punt que no sabem si sortiran els números. No, jo et garantitzo ara que hi perdrem diners aquí. Què passa? Què tens si ets petabaitero? Has dit el preu? No, encara no. 10 euros. Vale? 10 euros al mes. Tens tot l'anterior. Vale? Tot, no sé si cal que ho repeteixi, però el grup de Telegram, el teu vostre nom a la web, nosaltres direm el vostre nom, etc. Vale? Tot l'anterior. Però és que, atenció, carnet de soci numerat de barra inversa que us enviem a casa. Carnet de soci, però és guapíssim. Físic, Això encara no el podeu veure com és, perquè estem en negociacions. Estem encara però és guapíssim. Un carnet, però bo, d'allò que dius... Saps aquella la targeta que et cobren 70 euros al mes de Revolut? Saps aquella... Sí, una Black. Sí. És aquest rotllo. Numerat. Vale? No sé, s'ha de veure si es pot entrar encara a les zones VIPs dels aeroports. No, però això us anirem dient què podeu fer amb aquest carnet de soci. Són carnets de soci que tindrà avantatges en el futur. Vale? Atenció, enganxina de barra inversa, molt guapa, com el logo aquest nostre, rodoneta, perquè pugueu posar als bars al Trivial de Lleida. Vale? Una o dues. Als lavabos. Vale? Unes quantes. Sí, és una o dues? Un parell, no poder. Pues ja no surten els números? Hem de pujar el preu ja? No, si hem de pujar el preu no, No, bueno, doncs va, un parell. Vale? Parell. S'ha de posar aquí. Així es prenen les decisions. Aquest és el pla d'estudi que es fa. I últim, que això és el que més il·lusió em fa, és una passada això, però és que és tan guapo, això ja us ho ensenyarem aquí als propers episodis, vale? Si no s'apunta ningú no ensenyarem res, vale? Que és un imant de nevera amb la mateixa forma que això, rodonet, vale? Però que a més és obridor de birres i és, evidentment, amb el logo de barra inversa. Espectacular. Evidentment. Vale? Bueno, xavals, doncs això, si voleu recolzar barra inversa, no sé si has de dir alguna cosa més. No, és una web que ha quedat xula, jo estic content de com ha quedat. Sí, guapo. I ja us dic, a banda de... El 20% que he fet jo, imbècil. A banda d'això que us dèiem, de que, bueno, per recolzar el projecte, perquè tinga més possibilitats de que la cosa segueixi, tot això, nosaltres, la gran majoria de coses que fem, si no el 100% o inclús més del 100%, ho destinem a fer més coses i a no ens n'anem por ahí. És el 150%. Bueno, sí que ens n'anem por ahí, però és que comprem càmeres, etc. Per exemple, ara, tot just, ens acaben d'enviar la gent de Hotspot, atenció, mira, 3 càmeres, tinc 3 aquí. A veure, passa'm una. 3 càmeres, que és allò que us parlàvem l'altre dia, vale? El següent milestone nostre, quin és? I és que volem que aquest podcast ara mateix, que s'està emetent a YouTube amb un únic pla, doncs ara volem fer una multicàmera, vale? I no només això, sinó que, a més, el següent pas també és que volem que totes aquelles coses que anem dient estiguin il·lustrades. Llavors, si estem parlant del nou dispositiu d'Apple, doncs us ensenyarem com és el nou dispositiu d'Apple i, bueno, és una cosa que és evident. Nosaltres és una cosa que se'ns demana molt. Que no fem edició amb aquest podcast, llavors ho farem tot en directe i estem mirant la manera de fer-ho, vale? I fins que aleshores passi, doncs entreu a barrainversa.cat i recolzeu barrainversa.cat. Em sembla fantàstic. Ui, què ha passat aquí? S'ha sentit una cosa estranya, no? No passa res. Home, Vols que tornem a repetir? No, està perfecte. Jo diria que ja ha sigut el podcast més llarg de Barra Inversa. No per tant, com pensava que quedaria més llarg, però bueno. Entreu a barrainversa.cat, mireu la web, feu-la petar, perquè segurament petarà, perquè l'hem fet nosaltres. I si passa alguna cosa, ens escriviu. I al nostre grup de Telegram. Sí. Ciao.